Des de la pàgina inicial de biblioteques bibliotecnica.upc.edu també podem accedir a totes les bases de dades disponibles. Hem de seleccionar l'apartat Col·leccions i aquí, a la dreta de la pantalla, Bases de dades. Anirem a l'apartat Consulteu les bases de dades subscrites per les biblioteques de la UPC. Posarem el títol de la base de dades que estem cercant. En aquest cas, volem accedir a Savi. Savi és una base de dades d'informació financera amb més d'1,5 milió d'empreses espanyoles i portugueses. Ens permet fer memòries d'activitat, ràdios, comptes anuals. Les opcions de búsqueda són variades. Si coneixem el nom de l'empresa que volem cercar, podem seleccionar el nom d'empresa, podríem cercar per localització, per activitat. En aquest cas, cercarem informació d'una empresa en concret. Volem conèixer alguna dada econòmica de l'empresa Rucker Lipsa. Seleccionem el resultat que la base de dades ens dona i donem a acceptar. En aquest cas, volem veure l'informe per saber quin tipus d'informació econòmica conté aquesta base de dades. Podem trobar l'adreça on es troba aquesta empresa, podem trobar la informació de contacte, l'estat de comptes, la classificació sectorial, el codi CNAE dintre del qual s'encabeixa aquesta empresa, així com dades variades del seu perfil financer, nombre d'empleats, etc. Així mateix, podem obtenir un informe del grup. Podem conèixer quina ha estat l'evolució de preus a la borsa o també podem conèixer la distribució dels seus empleats, saber quins són els seus accionistes, les seves delegacions. Tota aquesta informació pot ser exportada de forma senzilla a través de l'opció Exportació. Seleccionem la informació que volem exportar, en aquest cas les dades de l'empresa que estem visualitzant, en quin tamany ho volem exportar i el format. En aquest cas podem posar que volem exportar en un format Excel. I aquí tenim el fitxer amb la informació de la base de dades que hem seleccionat. A Savi també podem fer cerques combinades. Per exemple, podem conèixer quin tipus d'empreses treballen a una localitat en concret. En aquest cas, buscarem com a localització empreses amb la seu a Hospitalet de Llobregat. Seleccionem la població que estem cercant i li donem a acceptar. Aquesta cerca la volem combinar amb empreses d'un tipus d'activitat. Si anem a classificacions d'activitats, podem anar desplegant les activitats de les empreses dintre del seu codi CNAE, Código Nacional de Actividad Empresarial. Si seleccionem, per exemple, fabricació de papeles pintados i la volem seleccionar amb Hospitalet de Llobregat, veiem que en aquest cas ens dona 0 resultats. Per tant, provarem a refinar la nostra cerca. Per tal d'esborrar un concepte, li donem a la creu. Ara provarem de seleccionar empreses del paper però sense detallar que sigui de paper pintat. La indústria del paper, podríem seleccionar papeles pintados, és el que hem seleccionat abans, ara podem seleccionar un nivell més alt, de manera que podem provar si aquesta cerca ens ofereix algun resultat. Aquesta cerca ens ofereix 10 resultats. Cliquem ver lista de resultados
per veure totes les empreses que treballen el paper a Hospitalet de Llobregat. A Savi també podem fer cerques combinades. Per exemple, podem conèixer quin tipus d'empreses treballen a una localitat en concret. En aquest cas, buscarem com a localització empreses amb la seu a Hospitalet de Llobregat. Seleccionem la població que estem cercant i li donem a acceptar. Aquesta cerca la volem combinar amb empreses d'un tipus d'activitat. Si anem a classificacions d'activitats, podem anar desplegant les activitats de les empreses dintre del seu codi CNAE, Código Nacional de Actividad Empresarial. Si seleccionem, per exemple, fabricació de papeles pintados i la volem seleccionar amb Hospitalet de Llobregat, veiem que en aquest cas ens dona 0 resultats. Per tant, provarem a refinar la nostra cerca. Per tal d'esborrar un concepte, li donem a la creu. Ara provarem de seleccionar empreses del paper però sense detallar que sigui de paper pintat. La indústria del paper podríem seleccionar papeles pintados, és el que hem seleccionat abans. Ara podem seleccionar un nivell més alt, de manera que podem provar si aquesta cerca ens ofereix algun resultat. Aquesta cerca ens ofereix 10 resultats. Cliquem ver llista de resultats per veure totes les empreses que treballen el paper a Hospitalet de Llobregat. Si no coneixem el codi d'activitat al qual es dedica l'empresa o empreses que estem cercant, a Savi també podem cercar per paraula clau. Seleccionaríem activitat, búsqueda textual. Cal tenir en compte, però, que aquesta base de dades s'ha de buscar en castellà. Per exemple, podem conèixer quines empreses es dediquen al camp dels llevats. Veiem que obtenim 44 resultats. Veiem llista de resultats. No hem indicat cap població en concret. Per tant, trobem empreses situades a diverses províncies i ciutats d'Espanya. Ens mostra inicialment 25 resultats i passant a la següent pantalla podem veure la resta de resultats.